Doncs la veritat és que no tenia cap antecedent familiar, que això de vegades passa, no? Gent que per família, jo de la meva família, no, teatre sí, tenia un avi que feia teatre, el meu pare també havia fet els seus, d'allò els associaven als pastorets, la meva mare a la Passió d'Olesa, perquè era d'Olesa, però res més, no? Crec que em vaig aficionar al cinema per anar, la meva àvia es havia quedat viuda, jo tenia 12, 13, 14 anys, i cada setmana anàvem com a mínim un cop i de vegades dos al cine, i jo l'acompanyava perquè no anés sola. Ella anava a veure les pel·lícules que anava a veure, estic parlant dels anys 60 i principis dels 70, vull dir que tampoc és, però vull dir que es feia el que es feia, era l'època que moltes pel·lícules no es feien, però bueno, vaig començar a veure un cine que no era allò el cine que potser aniria a veure jo, perquè anava a veure pel·lícules, jo què sé, el Doctor Zivago, Lawrence d'Aràbia, un tipus de pel·lícules que no eren per un públic juvenil o així, no? I em sembla que d'aquí em ve, a poc m'hi vaig aficionar, quan la meva àvia, o quan ja vaig ser prou gran, vaig començar a anar al cine jo pel meu compte, a poc em vaig anar interessant, i ara si cas, com em sembla que és la propera pregunta, explicaré què em va canviar el xip de pensar que jo em volia dedicar al cinema. M'he de remuntar una altra vegada a l'època en què ja anava al cinema sol, me'n recordo que tenia 15 anys, era l'any 69, llavors es feia programes dobles i anaves al cine, era sessió contínua, podies veure la primera, diguem, era la dolenta, la segona era la bona, i llavors si volies et podies tornar a quedar a veure tot el programa, no? I passar la tarda i part de la nit al cinema, no? I vaig anar a veure un programa que hi havia un western, que no recordo quin era, i una pel·lícula que el protagonista era el José Luis López Vázquez, i en aquells moments veure una pel·lícula del José Luis López Vázquez volia dir veure una comèdia, una pel·lícula, una estracanada, i a més era, jo us dic, la dolenta, no? La que passaven primer, i no vaig veure una pel·lícula i no vaig entendre, dic, ostres, surt aquest senyor i no fa riure, però en canvi està fent el mateix personatge que faríem una comèdia, o sigui, el de l'espanyol reprimit, això. La pel·lícula es diu Pipermin Frappé, és del Carlos Saura, i em va sorprendre tant que vaig veure el western i em vaig tornar a quedar a les 8, tornaven a passar la pel·lícula de Pipermin Frappé fins a les 10, i allà jo ho explico i és ben cert, però jo crec que és on em vaig donar compte que darrere una pel·lícula hi havia una persona que era el director, i que, esclar, una pel·lícula de José Luis López Vázquez dirigida pel Mariano Ozores no era el mateix que una pel·lícula amb el José Luis López Vázquez dirigida pel Carlos Saura, perquè el que intentava explicar el Carlos Saura era molt diferent del que hagués explicat el Mariano Ozores, i jo em vaig donar compte que, esclar, un actor, això ha passat també en pel·lícules com Los Santos Inocentes, amb Alfredo Landa fent un paper dramàtic, i dius, ostres, això no lliga, no? I llavors em vaig donar compte que, clar, en les pel·lícules surt un rètol que diu director, i aquella persona és el que dona sentit en aquella pel·lícula, si la pel·lícula té... I a partir d'aquí va ser quan vaig començar a anar al Coro Vell, aquí a Terrassa, que hi havia una secció de cine amateur, em vaig poder permetre comprar-me una càmera, un projector, una pantalla, una moviola petita, de Super 8, evidentment. Vaig començar a fer pel·lícules i vaig tenir la sort de que, per coses d'aquelles casualitats de la vida, perquè era en ple franquisme, era l'any 72, però un dia es presenta, estava passant pel·lícules meves a Barcelona, en un lloc, i es presenta un senyor i em diu, soc de la dotació d'Art Castellblanc, del Cava Castellblanc, i aquest any donarem beques de cinema, de fotografia i de disseny gràfic. Vol participar perquè m'han agradat les seves pel·lícules? Jo vaig dir, clar que sí. Em van donar la beca. En aquell moment no hi havia possibilitats d'estudiar cinema. Ara ja a totes les universitats, l'ESCAC aquí a Terrassa, tot el que vulguis, no hi havia res. L'única escola que hi havia hagut era Madrid, i el Franco l'havia tancat perquè era un nido de masones i comunistes, no? I llavors, com que en aquell moment s'estudiava francès en el batxillerat, vaig triar París i vaig poder estar 3 cursos a París amb una beca, i diguem, i soc oficialment llicenciat en direcció cinematogràfica per l'Escola de Cinema francesa.
Bé, de fet, acabo de parlar, a veure, el Pipermin Frappé és una pel·lícula que la veig sovint, perquè us fa molt poc, ara que va morir el Carles Saura, però aquesta pregunta és molt difícil de respondre, perquè no n'hi ha una. És com pregunten que m'ha acompanyat tota la vida, vol dir que és una pel·lícula que m'ha arribat molt i que jo em rebec moltes pel·lícules. De vegades no ho hauria de fer, perquè hi ha moltes pel·lícules que en tens un record molt bo i quan la tornes a veure dius, ostres, com li ha passat el temps, perquè esclar, sí que hi ha pel·lícules que aguanten més bé el temps i altres que no l'aguanten tant, no? En aquest cas et puc dir, doncs, jo què sé, una comèdia i diràs, potser sí, et puc dir Ninochka, et puc dir Con faldas y a lo loco, et puc dir Ser o no ser, això, però també puc dir... Jo parlaria més aviat de directors que d'alguna manera t'han marcat i que intentes fer. El Billy Wilder, el François Truffaut, el Fellini, el mateix Carlos Saura, el Bertolucci, és un director, el Bergman, l'Scorsese, no sé, hi ha directors que tampoc és que tota la seva obra sigui meravellosa, però que sí que a més doncs, són models que agafes de referència a vegades a l'hora de fer una pel·lícula, perquè són els que t'han acompanyat. I sí que hi ha una pel·lícula, i potser us sorprendrà, però que cada vegada que veig que la fan m'hi quedo enganxat, i això que me la sé de memòria, que és Casablanca. Casablanca té una mena de màgia que, tot i que sàpigues què passarà, que no se n'anirà el Humphrey Bogart amb la Ingrid Bergman al final i que no sé quantos i tot el que tu vulguis, no sé per què, és una pel·lícula que té... Potser seria aquesta, que pot ser sorprenent. No estic dient que sigui la millor pel·lícula de la meva, però sí que és una pel·lícula que sempre la passen molt sovint canals com el TCM i tot això, i sempre m'hi quedo enganxat, encara que sigui la 1 de la nit i me n'hagi d'anar a dormir i em quedo allà mirant Casablanca. De forma fragmentària, no, jo crec que les pel·lícules t'arriben o no t'arriben. Mira, ahir vaig anar a veure aquesta que estan fent ara al Catalunya d'una traïció, perquè el títol no té res a veure amb el títol original, i hi entres o no hi entres, i és una pel·lícula que el mateix director m'havia fet dues abans que estaven molt bé, que m'agraden, i vaig anar-hi pensant, no sé, aquest senyor fa coses interessants, no? I de cop i volta, els directors també ens equivoquem, no? O sigui, no sempre, i és una pel·lícula que no acabes de veure què et volia explicar i tot això. No vaig acabar d'entendre què volia explicar, però segurament demà ja estarà oblidada, diguéssim, no? I en canvi sí que no he perdut el record de les anteriors, com es diu? És igual, no sé què era una traïció, però l'anterior mi he fet Caro, o Lejos del Cielo, que eren pel·lícules que estaven molt bé, no? I en canvi hi ha pel·lícules que la gent diu, ostres, no sé, l'última de l'Scorsese, ostres, és que dura 3 hores i mitja. Doncs jo em vaig estar 3 hores i mitja sense moure'm, sense mirar-me el rellotge, enganxat a la pel·lícula perquè era molt potent, i quan vaig sortir amb ganes de tornar-ho a veure, i efectivament la vaig tornar a veure cap d'uns dies, com també m'ha passat amb una pel·lícula del Bayona, una persona molt vinculada a Terrassa, que és la Sociedad de la Nieve, que em sembla una pel·lícula fascinant. Jo crec que o hi entres o no hi entres, i si no hi entres sempre pots donar una segona oportunitat, però de vegades les segones oportunitats, és el que he dit abans, són pitjors perquè encara te l'acaben de desmuntar més. És una proposta meva. Jo des del 2019 un dels projectes que havia presentat a l'època que era assessor de l'Ajuntament era fer documentals sobre personalitats vives o mortes de Terrassa, per crear una mena d'arxiu de memòria històrica, no? Vull dir, perquè la gent sapigués. Ja n'he fet 9, vull dir, el de Terrassa ja és el que fa 10, diguéssim, no? I en personatges, doncs no sé, el Feliu Forró, es diu Terrassenques,
hi ha el Feliu Formosa, hi ha la Marta Pessarrodó, no ho dic perquè són les més literàries, però també hi ha el doctor Estapé, el doctor Sierra, hi ha el Francino, gent que, terrassencs o no, però o que han estat molts anys vinculats a Terrassa, com és el cas de Feliu Formosa, no és de Terrassa, el doctor Estapé tampoc ho és, però hi han viscut o hi viuen encara i tal, no? I llavors vaig pensar que era interessant fer aquests documentals. També va ser una cosa que era molt controlada, ho faig jo amb 2 o 3 persones més, faig els que a mi em ve de gust pensar que són gent que se'ls ha de conèixer més. I el primer que he fet, que no és exactament d'una sola persona, és el de Terrassa Jazz, que és col·lectiu, però es tractava d'explicar la història del jazz a Terrassa des del 1935, i llavors en aquest sí que hi apareixen doncs, el Valentí Grau, l'Adrià Font, el Lluís Rambla, la Susana Carmona, en fi, molts personatges. La metodologia sempre és la mateixa, en el sentit de que els que són personals doncs és agafar una persona, fer-li una entrevista llarga, explicant gent que d'alguna manera estan al voltant dels 80 anys, que també passa amb els del jazz, perquè tant el Valentí com tots estan a la ratlla de gent que ja té una vida feta, però que no vol dir que ja no facin res o que no faran res més, però que tenen coses per explicar, no? En aquest sentit, esclar, el del jazz és més... i llavors tot això s'ha de complementar doncs, amb fotografies que ells mateixos han de portar, amb documents, amb opinions d'altra gent, vull dir, gent que els coneix i que parla del personatge central i tal, no? En aquest cas el del jazz, esclar, el que té és que és més complicat i més llarg també que tots els altres, perquè al ser col·lectiu doncs, ja em sembla que hi ha una vintena de personatges entrevistats, perquè a més s'entrevista els que coneixen la prehistòria, per dir-ho així, els que van viure tota la jazzcava de l'any 71 fins als 80 i pico, i després també hi ha un moment cap al final que es parla doncs, que el jazz segueix sent prou viu i prou vigent aquí a Terrassa, i que hi ha un relleu generacional, diguéssim, no? Clar, explicar més de 80 anys d'història amb la quantitat hi ha una quantitat de fotografies i de documents i que no s'han posat, vull dir, això potser tinc 30 hores d'entrevistes i milers de fotografies. Hi ha algun document, per exemple, hi ha un document fet per l'Adrià Font a l'any 71 molt bonic, que és doncs, com tiraven parets a terra per construir el que va ser la jazzcava del carrer Sant Quirze i tal, no? Que llavors jo he anat posant tot això, s'ha quedat moltes coses fora, és material que el tinc i que evidentment no es llença, perquè en el fons potser doncs, un dia servirà per fer un documental, o sigui, tots la majoria de la gent que surt tindrien el seu propi documental, començant pel Valentí Grau, seguint pel Josep Maria Ferràs, continuant per l'Adrià Font i tal, però bé, aquest material hi és i per sort doncs es podrà, si un dia cal, es podrà utilitzar. Bé, la valoració jo no m'atreveixo a fer-la. La valoració te la dona el públic i he de dir que quan es va estrenar el Catalunya no tan sols estava ple, hi caben unes 400 persones, sinó que es va quedar gent fora. L'acollida va ser... A veure, hi havia molta gent implicada perquè reviuen coses on ells han estat implicats, però també n'hi havia molta altra que no sabien estat mai a la jazzcava, ni alguns que no sabien ni que hagués existit la jazzcava, per entendre's, o que hi hagués tanta passió pel jazz, no? I llavors ho he anat veient en les altres, s'ha passat a l'Ateneu, s'ha passat a alguns centres cívics, vull dir, està penjat, i el mateix Jazz Terrassa, que depèn dels Amics de les Arts, doncs em van demanar si el podien penjar a YouTube, i està penjat doncs perquè la gent, i ara no et sé dir els visionats, però que això sí que la recepció que veus que tenen aquests documentals
cada vegada t'he de dir que també és normalment hem estat allò a 3/4 d'un ple Bassada i algun ple també amb el doctor Sierra, però aquest del jazz ha sigut el més, però també ho entenc, també és el més col·lectiu, era el que i bueno, la satisfacció aquesta de que veus que el que estàs fent la gent li agrada i ho volen veure, doncs això no té preu. I tant que sóc defensor d'anar al cinema sense menjar crispetes, si pot ser, sense estar fent comentaris, sí, el cerimonial que si veus les pel·lícules a casa, bueno, ja no et dic de la gent que veu pel·lícules amb un mòbil, això ja em sembla una aberració directament, i com a mínim un televisor una miqueta gran, diguéssim, no? Hi ha pel·lícules que potser no val la pena gastar, però clar, quan veus una pel·lícula a casa, la veus quan vols, la pares o te'n vas al lavabo, t'aixeques a buscar una cervesa o no sé què. Jo crec que ja el ritual d'anar al cine és maco, i tu et prepares, tu vas al cine, saps que és a tal hora, t'asseus, comença la pel·lícula, no et mous, o sigui, jo crec que sí, i a més en versió original, perquè bueno, quan les pel·lícules són doblades, hi ha altres gent, no, jo prefereixo doblades perquè així no he de llegir si no entenen l'idioma, no? Llavors en les pel·lícules doblades es perd una part del treball de l'actor. La veu és importantíssim. Si vas a un festival de cine i li han donat un premi d'interpretació a un actor que està doblat, i això ha passat, no li donen el premi perquè no sé si un 50%, però un 30% del treball d'aquell actor no és seu, és del doblador, diguéssim, no? I en aquest sentit, doncs, bueno, jo defensor total de que malauradament jo crec que és evident que el cinema amb tot el de les plataformes i tota aquesta història està perdent, està baixant els números d'espectadors. Jo crec que quedarà un cinema de gran espectacle, per dir així, tipus parc temàtic, o sigui, els herois de Marvel, els Indiana Jones i aquest tipus de pel·lícules que són les d'anar tota la família al cinema a comprar crispetes, Coca-Cola i tot el que faci falta, i llavors hi ha el que està passant en el Catalunya aquí a Terrassa, no? Un tipus de cine per mi molt més interessant sempre, però que desgraciadament amb de les plataformes, jo aquests dies jo pregunto, no sé, La Societat de la Nieve del Bayona, en torno a parlar, és una pel·lícula que s'ha de veure al cine, perquè és una pel·lícula que està molt bé, però que el maco és veure tot el treball que s'ha fet, molt de treball digital i de trucatge de però molt ben fet, no? Clar, jo vaig fer la prova, com que soc membre de les acadèmies de cine i t'envien les pel·lícules a casa perquè les puguis votar, ja l'havia vist al cine i la vaig veure en l'ordinador, en aquest cas, perquè havies de connectar i bueno, per mi no és el mateix. Per mi el ritual d'anar al cine no s'hauria de perdre, però malauradament em sembla que no hi podré fer res jo. Bé, algú fa molts anys va definir el cinema com el setè art. Vull dir que jo crec que sí, evidentment que hi ha moltes pel·lícules, per això hi ha les filmoteques, no? Que són els temples de les pel·lícules on es guarden absolutament totes, les bones, les menys bones i les dolentes, diguéssim, no? Però també és veritat que hi ha pel·lícules que estan a museus, o sigui, ara no et sabria dir, per exemple, per citar algú proper, sé que el MoMA de Nova York doncs, va adquirir el pont de Varsòvia del Pere Portabella, per exemple, no? No recordo, la Biblioteca del Congrés dels Estats Units té una secció de pel·lícules, o sigui, clar, no hi entren totes les pel·lícules, no? Però sí que n'hi entren les que per moltes raons, i no només perquè hagi tingut més èxit de públic o no, sinó doncs, abans quan citava directors, doncs, hi ha directors com Orson Welles, que aquest m'havia deixat, que també és un dels meus directors preferits. Bueno, tenen pel·lícules que ja són immortals i que a més tenen un lloc segur a la filmoteca, per descomptat, però a les biblioteques o als museus també.